Minut de silenci en record no només dels morts, sinó també de les persones que van quedar amb seqüeles de per vida i greument ferides. I per tots aquells familiars que van perdre algú i que no el tornaran a veure mai més. Gràcies. El cant dels ocells, Pau Casals. Llegirem